Us explicaré com feia jo la part d'introducció de qualsevol tema. La primera cosa molt important era que en aquesta part d'introducció sabia que només podia parlar 2 o 3 minuts. Els punts importants d'aquesta part són: primer has de presentar-te, després has d'introduir el tema amb una bona introducció dient les coses que passen recentment, i 3, has d'emprar un vocabulari adequat per al nivell al que et presentes. Bé, en aquesta introducció podem presentar-nos com, per exemple, hola, soc Carmen i avui parlaré del tema que es planteja. Recordeu que no cal utilitzar vaig a parlar perquè això és penalitzar. Per entaular la meva intervenció cal dir que el turisme, que és el tema que ens toca a nosaltres, és un tema de cabdal importància. Bé, així he utilitzat 2 paraules d'un nivell C1, C2, entaular i cabdal importància.